On hi ha llimones? Allà! Ai, sí! El nostre veí té llimones! I aquí també! A veure... L'altre veí també té llimones! Que bé! Estàs content? Sí! Això és llevar-se de bon humor, eh que sí? I aquí? I aquí què? No. Aquí hi ha taronges, això és un taronger. Aquell veí té un llimoner. Aquell veí té un llimoner i aquest veí té un taronger. M'ajudes? Sí. Oh, gràcies. Heu vist? Quina actitud més proactiva. Oi que sí? Sí. Vale. Això és el que hem fet verdureta, l'hem deixat refredar i ara la posarem aquí i li posarem una mica de tonyina. No és tonyina, és bonito, bonito del norte, que el porten els meus pares d'Isla, de Santonya concretament, Cantàbria. Eh que sí? Sí. A Cantàbria? De Cantàbria, sí? Oi que hi van els papes a Cantàbria? Sí. A veure el món i la Júlia, oi? Sí. Sí, que és la nostra família que tenim allà. Doncs vinga, anem a posar-lo. Tanca. Molt bé. Obre. Tanca. Molt bé. Obre. Tanca. Sí. Molt bé. Bé, ja hem posat el bonito, eh? El bonic. I ara el que farem serà... Ai, a veure... Barrejar-ho una mica. Com que ja porta el seu propi oli. Ei, passa, home! Espera, espera. Veus? Com que ja porta el seu propi oli, doncs no cal posar-li més. Millor el de la pròpia conserva del bonito. Cuinar amb una mà és molt difícil, mentre aguanto la càmera amb l'altra, i salto un tros. Que maco. Però, fa goig o no? Sí o no? Tremola, Jaime Olivier! Mireu que bo he caçat. Proteïna de la tonyina i fibra i vitamines i minerals de les verduretes. I què més li diràs al germanet? A veure, què em deies de la torradora? No fiqui la mà a dins, que se cremarà. I què li diràs? No! Amb les escales, què li diràs amb les escales? Tum, patum, pam, pim, pam, i pum. Vale. Que canvia aquest. I que no s'ha fet una cosa i fer salts i què més? I que no caigui. I que no caigui. Vale. I si vol... A veure, i si vol agafar un ganivet que talla? No. Vale. I si vol anar al carrer sol? No. Estic treballant, estic fent una web, faig pàgines web, ergo, si treballo és que estic fent webs. Si voleu una web, ja ho sabeu, femwebs.cat. Pàgines web bones, boniques i barates. La Laura m'acaba d'enviar un vídeo que està preparant per l'Holoferris, en el que fa una mena de visita virtual de la botiga. Voleu un trosset? Petit, petit, petit. Endavant, vídeo. Buenos días a todos. Pues nada, en teoría tocaría un tutorial, pero hoy no va a ser así, porque mañana, que es el día que lo grabamos, que es miércoles, es fiesta, y como tenemos al peque y es imposible grabarlo, hoy lo que hago yo es un autograbaje, aquí con el brazo que me duele ya, y nada, os voy a enseñar un poquito la tienda a los que sois de fuera y así nos conocéis un poquito mejor, y así veis dónde hacemos los talleres y todo. Pues nada, espero que os guste. ¿Te agrada? ¿Em voleu veure més? Doncs luluferris.com/YouTube. Jan, m'ha trucat la iaia Marta, saps què diu? Que ben, John! No vull... I menjo una mama. John! Anem a veure el cosinet, John! Veus,
que manchar el mapa, mamá. ¿Anem quan acabis? Sí? No. Va. Bueno, doncs ja hem arribat a veure els peixitos, que és una parada obligada amb el Jan, i sembla que s'està tan bé que ens quedarem aquí i li direm al Jan que vingui cap aquí. Perquè pel que es veu estem distrets, que fa por. Ma mare li ha dit que si cau a dins els peixos se'l menjaran i ara el Jan està acollonit. No, home, com vols menjar-te un peix, tu? Els nenes no es mengen els peixos, i els peixos no es mengen els nenes. És important saber. Però el Jan està acollonit. En Jan i en jo han trobat un animal salvatge. Han trobat un animal assassinot. Han trobat un animal salvatge. Han trobat... A veure... Un gatet entre els arbustos. No, està dormint. Està dormint. ¿Sí? En vuestras pantallas, este otoño. Estic començant a fer proves amb el croma i, bueno, això és una primera aproximació. Ara podria fer coses rotllo... Eh? O jo encara diria més. Eh? I una més. Bueno, és un començament, no? Joan, i si vens ja? Que s'ha de fer el sopar. Ja va.